teu nom i cognom? El meu nom és Teresa Forcades i Vila. Perfecte. Doncs... Teresa, explica'm una miqueta de què tractarà la xerrada d'avui. Aquesta xerrada està dintre d'aquesta cinquena festa pel territori i el títol és, de tota la festa i també de la xerrada, Comerç Global i Impacte Local. Llavors jo la tinc pensada, prevista, en tres parts. La primera part serà començar a situar aquesta noció de la globalització, del comerç global, a partir de l'Organització Mundial del Comerç, quan comença i una mica quina és la filosofia i quins són ja els problemes quan va iniciar-se aquesta Organització Mundial del Comerç, que han portat aquests problemes unes conseqüències que són d'injustícia global creixent. Llavors aquesta és com una primera part amb uns quants exemples. La segona part jo l'he titulada Ulls oberts. I aquesta segona part té a veure amb les discrepàncies que actualment hi ha entre algunes de les coses que creiem, que sabem que existeixen com a injustícies i d'altres que potser encara no en som conscients. I a mi em sembla que és important aquests ulls oberts expandir aquesta consciència per poder, evidentment, després tenir estratègies de resistència i de lluita contra això. I la tercera part, que és la que jo més m'estimo de la xerrada que faré avui, aquesta la titulo La flor viva. I aquesta, per saber què hi dic, doncs haureu de venir a la xerrada, perquè té a veure, de fet, si us ho puc avançar, és una noció de Karl Marx, que en un escrit que ell va fer quan tenia 26 anys, parlava d'aquesta flor viva, que seria la realitat, l'única realitat que ens pot inspirar i donar força per poder, primer, reconèixer quines són les flors imaginàries i després llevar les flors imaginàries per veure aquestes cadenes, aquesta situació d'injustícia, però encara falta una cosa, que és aquestes cadenes, no et pots quedar mirant-les i prou, aquestes cadenes s'han de trencar, però només hi ha una cosa que et pugui donar força per trencar-les, i aquesta és que tu creguis que més enllà d'aquestes cadenes no trobaràs una altra flor imaginària, sinó una flor viva. I la pregunta serà, quina és aquesta flor viva? Perfecte. Per acabar, parlem també una miqueta a quin perfil de gent potser estaria més dirigit a aquesta xerrada, quins objectius es poden assolir a través d'aquest tipus de ponència. Jo crec que té com un doble vessant. Un seria el de celebrar, fer festa, donar-se força mútuament, persones que ja en puguem anomenar activistes de la terra i activistes per la justícia social. Per tant, persones que ja tenen una consciència formada i que doncs, els convé, els interessa i és un goig de poder-ho fer, tenir moments de suport mutu i d'encoratjament. Això és una part, però per l'altra, també aquest tipus d'acte sempre té l'esperança, i de fet la realitat així ho demostra, d'arribar a persones que no tenen encara aquesta consciència i que, de fet, a través d'un acte així, d'una festa així, poden interessar-se per activar-se socialment, per entrar a formar part d'algun col·lectiu, per apropar-se en el que seria aquest món de la consciència crítica. Perfecte, Teresa. Si vols afegir alguna cosa més, però jo ja ho tinc, eh? Doncs això, que és la segona vegada que vinc a la Selva per fer un acte públic i que doncs, això, ho faig amb goig i amb un record molt impactant de la primera vegada que vaig fer. Perfecte, moltes gràcies, eh? I presentar-se a la Teresa Forcades, monja benedictina, mangesa, lluitadora social, mediambiental i a més una gran persona, no cal dir res més. Moltes gràcies. Bé, doncs, Toni i Jordi i tots els de la xarxa Sud i els que sou aquí, moltes gràcies per convidar-me a compartir amb vosaltres algunes reflexions a l'entorn d'aquest tema que és el lema de la festa, comerç global i impacte local o efectes locals. Jo he pensat aquesta estona d'intervenció en tres parts i les tres parts seran la primera, com situar el tema de la globalització en el seu context històric, començant amb aquesta Organització Mundial del Comerç, donant una mica de dades que ajudin a situar-ho, doncs potser algunes que ja són conegudes, però uns quants exemples que potser doncs, no ho són tant. Això seria una primera part, com globalització i alguns exemples al voltant d'això. La segona part, que per mi és molt important, és una part que he titulat com ulls oberts. I aquesta part té a veure amb algunes de les coses que potser són conegudes i intentant compartir amb vosaltres algunes que potser no ho són tant, que potser les tenim assumides com coses positives i que l'esperit crític sempre ens demana que siguem capaços doncs, de veure-hi també les contrapartides o de veure-hi també aquesta part crítica que és tan necessària perquè de vegades
dirigim els esforços de lluita en una direcció que en realitat doncs, està sent afavorint de nou els interessos contra els quals voldríem lluitar. I la tercera part de la xerrada, aquesta la titulo La flor viva. I quan hi arribem doncs, ja veureu a veure què és aquesta flor viva. Doncs bé, començo amb aquesta anomenar i aquesta referència en l'Organització Mundial del Comerç, que té alguna cosa a veure amb aquesta globalització de la qual parlem i que té aquests efectes locals de vegades tan brutals, tan injustos. L'Organització Mundial del Comerç, com molts que sou aquí sabreu, es funda amb aquest nom i d'aquesta manera en l'any 1994. De fet, entra en acció el 95. 94-95, això és molt recent. Altres organitzacions mundials, com per exemple l'OMS, Organització Mundial de la Salut, és de l'any 47, perquè de fet aquesta intenció de crear organitzacions d'abast mundial neix, com també molt sabeu, després de les dues guerres mundials. Tenim un segle XX que es considerava a si mateix com un segle de progrés, que comença el segle XX amb unes perspectives d'anar endavant i d'anar millorant el que ha estat la vida humana i els problemes de la convivència humana al llarg de tota la història. Així comença el segle XX i comença l'any 14, una primera guerra mundial, i després, cosa que ara, com que ja la sabem, doncs ja sabem que n'hi ha dues, però allò va ser un drama de proporcions doncs això, màximes, el fet que n'hi hagués dues. Quan s'acaben aquestes dues guerres mundials és quan hi ha la iniciativa de, a tota costa, el trauma de les guerres fa que a tota costa es vulgui evitar que hi pugui haver una altra conflagració a nivell mundial. I llavors es creen, perquè es pensa això, per evitar-ho, el que hem de fer és treballar per la justícia i treballar perquè hi hagi una... Ai, és que sento aquí els companys i em distreuen una mica. Companys! És que us sento parlar i em costava més de concentrar. Bé, doncs, aquestes agències es creen, com deia, després de la Segona Guerra Mundial, però no es crea l'Organització Mundial del Comerç. I per què no? Perquè a la Segona Guerra Mundial s'han enfrontat dos sistemes econòmics que es consideren incompatibles i que després donaran lloc a la Guerra Freda, evidentment, el món capitalista i el món del social, anomenat del socialisme real. Per tant, no hi ha Organització Mundial del Comerç perquè el que hi ha, com sabeu, és un món dividit en dos blocs i un món que, precisament, per l'organització econòmica, està enfrontat. Això dura fins quan? Fins a la caiguda del mur de Berlín. És el 1989 quan cau o es fa caure aquest mur simbòlic que dividia aquests dos blocs fonamentats en organitzacions econòmiques o ideologies econòmiques tan diferenciades, i és aleshores que es crea aquesta Organització Mundial del Comerç. Però això és molt important saber-ho, perquè es crea en un context de què? De victòria del capitalisme. Perquè aquest mur de Berlín no cau perquè hi hagi un acord entre els dos blocs, ni cau perquè hi hagi doncs, una superació dels blocs, sinó que cau perquè hi ha una crisi en el bloc socialista i perquè aquest bloc es considera fracassat en el que eren les seves expectatives de progrés social. Per tant, és una circumstància que fa que es creï l'Organització Mundial del Comerç en un context de victòria capitalista. I a més, llavors és curiós perquè si estem parlant de comerç i estem parlant de capitalisme, que no és el capitalisme aquella ideologia econòmica i sistema econòmic que diu que el comerç s'ha de deixar lliure, que no s'ha de regular. Doncs a veure per què es crea l'Organització Mundial del Comerç. Això sembla que dintre del bloc socialista o de les economies planificades estigui bé crear una organització, però dintre d'un capitalisme que venç en aquest, després d'aquesta política de blocs, com es concep l'Organització Mundial del Comerç? Això ja ens dona idea d'una cosa que si estudiem l'evolució del capitalisme al llarg de tota la història resulta òbvia, però que contradiu el que normalment es considera doncs, la forma com el capitalisme es presenta a si mateix. I això és, el capitalisme no ha estat mai un sistema econòmic contrari a la regulació. No ho ha estat mai, ho ha dit sempre, però no ho ha estat mai, perquè el que ha volgut és que es regulés i es regulés de forma molt intensa tot allò que va contra els seus interessos i no regulés els seus interessos, però això és diferent. És a dir, que si el capitalisme fos realment el qui lluita per les llibertats, a mi se'm faria molt difícil no ser capitalista. Això més aviat al llarg de la història ho han estat els anarquistes i els anarquistes revolucionaris. Aquests realment tenen aquesta convicció que si els espais de llibertat personal no es respecten i no s'eixamplen, les societats on anirem a parar seran societats que no valdrà la pena viure.
Però això és la tradició anarquista. La tradició capitalista s'apropia del llenguatge de la llibertat, però a la pràctica el substitueix per una cosa que és el seu contrari, i és el llenguatge del privilegi. I què vol dir el privilegi? Vol dir llibertat per uns sí i per uns altres no. Per a uns tota i per als altres gens. I l'exemple més clar és quan es parla de la lliure circulació de capitals i en canvi els bloquejos a la circulació de què? De persones. Però clar, això és brutal, però és així i això és d'avui, no és, he començat a dir tirant una mica enrere, però això és d'avui. Avui en dia, cada vegada, i per sort vam poder aturar almenys en part aquest tractat de lliure comerç, el TTIP, però cada vegada es tendeix a posar menys traves a què? No a la llibertat de les persones, a una cosa molt concreta, que és la circulació de capital, que només es pot fer des d'unes companyies transnacionals que tenen un nivell d'ingressos i d'interessos i de potència econòmica determinats. Però això no és la llibertat de les persones, això és... Ja dic que a mi em sembla incorrecte usar la paraula llibertat per parlar d'això. Jo uso la paraula que em sembla més correcta, que és la paraula privilegi. Això és defensar privilegis, perquè la llibertat, per definició, o és llibertat de tots o no es mereix aquest nom, o no. Perquè és que si no, clar, llavors ens confonen la cosa perquè un diu no, aquests estan per la llibertat, jo també, però estic en contra d'ells. No, no, si estéssim per la llibertat jo crec que hauríem d'estar a favor, però és que no estan per la llibertat. Privilegi no és la llibertat. I això és el que veiem, lliure circulació, es fa servir aquesta paraula, lliure circulació de capitals i cada vegada més prohibicions a les persones, sinó que ho diguin en els immigrants doncs, que moren a la mar Mediterrània, o els que no moren però arriben i estan en un CIES, o els que no moren i estan en un CIES i estan sota d'una lona doncs, per tot el sud de la península, però també pel Maresme, sota d'una lona no sé quants graus tot l'estiu, doncs recollint unes fruites que se'n van a Alemanya, que jo quan visito Berlín doncs són les que trobo al supermercat a preus, diguéssim, que per ells els semblen barats. Per tant, l'Organització Mundial del Comerç comença malament, i s'ha de dir així, i de fet la primera acció que jo li conec en aquesta Organització Mundial del Comerç, oficialment constituïda l'any 94, ja és, exemplifica a la perfecció això que estic criticant. Què és l'Organització Mundial del Comerç? El primer que fa és anar a la Índia, quan està constituïda, a pressionar el govern de la Índia perquè derogui una llei que la Índia havia passat l'any 72, per tant estem al 95, des del 72 la Índia tenia una llei que es deia permetia a la Índia de fabricar medicaments en casos d'emergència sanitària sense respectar les patents que estaven vigents en els països del nord. Ja sabeu que el tema de les farmacèutiques funciona. Funciona de que hi ha aquesta capacitat d'aquestes companyies de generar patents, que vol dir que durant un període de 20 anys, des de que registren la patent fins que expira la patent, passen 20 anys en els quals poden explotar en règim de monopoli, que vol dir, bàsicament, en teoria, que poden posar el preu que volen, tot i que els governs a vegades tenen pactes per limitar-ho, però no tenen competència. Doncs bé, això que protegia els interessos d'una de les companyies, les farmacèutiques o del grup de companyies que tenen més ingressos i més beneficis, no més beneficis, no més ingressos, més beneficis nets cada any, que són les indústries armamentístiques, les indústries farmacèutiques i que tenen a veure amb les asseguradores de salut i els bancs, aquests són el grup d'empreses que tenen més beneficis nets cada any. Per tant, unes de les empreses més riques del món es dediquen a través de instrumentalitzen l'Organització Mundial del Comerç per anar a bloquejar un país pobre, com és la Índia, que pugui fabricar medicaments per emergències sanitàries. I en concret era el cas de la sida. La Índia havia desenvolupat una indústria de fabricació d'antiretrovirals, medicaments per la sida, que donava treball a 500.000 de persones. A més a més, treballaven en Tailàndia i havia, durant aquests anys, s'havia organitzat tot un circuit que permetia que persones que no tenien poder adquisitiu poguessin arribar en aquests medicaments. Això és el que va desmantellar l'OMC, l'Organització Mundial del Comerç, a través de la pressió de la diplomàcia del govern d'Estats Units, que en aquell moment era el Clinton, que encara, segons com, igual ens sembla que era bo comparat amb altres, perquè ja sabeu des de les posicions crítiques que en aquest sentit d'economia global, doncs ni els governs demòcrates d'Estats Units
es distingeixen dels republicans, sinó que tots dos han anat a fomentar aquest privilegi de les grans companyies, perquè aquesta és una crítica de base, que és que aquestes grans companyies econòmiques estan avui en dia detentant un poder que supera el poder dels països, per tant que el poder econòmic està supeditat en aquests interessos econòmics. Té més poder econòmic avui en dia, hi ha 5 empreses que de fet els països ja tenen cost diplomàtic d'un país és per anar a parlar amb un altre país, no? Doncs els països avui tenen cost diplomàtic per anar a parlar amb Amazon, amb Facebook, amb Google, amb Apple i quin és l'altre, Microsoft, o ja les he dit totes, no? O sigui, això són companyies privades, que al capdamunt doncs, hi ha una persona, hi ha uns accionistes, però en darrer terme tenen un propietari. Doncs aquestes companyies avui, el seu poder a nivell mundial i la seva potència econòmica fa que els països de forma realista hagin hagut de constituir, no els hi diuen així, clar, no hi ha l'ambaixador d'Espanya a Google, perquè ja ens fa ridícul, però a la pràctica és així. És com la mateixa funció que fan els ambaixadors, que fa el cos diplomàtic, que és no prendre cap decisió sense el vistiplau per no incórrer en conflictes entre països, avui en dia això mateix està passant amb aquestes grans empreses, que n'he anomenat 5. Per tant, això és un exemple esfereïdor de concentració de poder i de concentració de potència econòmica, que bueno, és important fer-se'n conscient i després veurem possibles estratègies de confrontar-ho, perquè la direcció que pren el món, si li permetem seguir avançant en aquesta direcció, doncs és una direcció que és a la contrària, cap a un món lliure, cap a un món on les persones puguem realitzar-nos, no només individualment, sinó sobretot col·lectivament. Per tant, això no és una casualitat, això és com es constitueix aquesta Organització Mundial del Comerç, amb aquesta intencionalitat d'afavorir aquests privilegis i de parlar-ne com si fos una situació de llibertat, quan en realitat això no ho és. Un exemple de pagesia que he llegit ara recentment és el que està passant al Vietnam, des d'ara fa uns quants anys. El Vietnam, arran d'aquestes lleis que a nivell internacional protegeixen aquesta inversió estrangera en els països, el que està passant és que s'estan venent tota la línia de costa del Vietnam, aquí ho coneixem per la línia de costa aquesta nostra, que déu-n'hi-do d'especulació, no? I doncs ara això mateix està passant al Vietnam. El Vietnam és un país comunista encara, no? Oficialment té aquesta, diríem, opció política, o aquesta nomenclatura, o aquesta manera de parlar, però s'ha capitalitzat, igual com podríem dir de la Xina, no? Que és un país que opera amb una economia capitalista, però amb una política doncs, que no és la política habitual en els països occidentals. Doncs al Vietnam el que està passant ara és que en els pagesos, de fet al Vietnam la propietat de la terra és propietat de l'Estat, però quan van adonar-se que aquesta economia centralitzada era un fracàs a la Xina, al Vietnam van espavilar-se a repartir la terra entre els pagesos, entre la població, i a donar-los com un ús de fruit a les persones. Aquest ús de fruit, al Vietnam, els pagesos poden donar-lo en herència als seus fills i poden vendre'l amb un altre. Per tant, de fet, pels pagesos és com si la terra fos seva, perquè la treballen i perquè en tenen l'ús. Bueno, però té uns límits, i aquests límits són que així com aquí, em direu, aquí també ho fan, però aquí també es pot expropiar la terra, no? Però en principi doncs, hi ha d'haver uns mínims que s'han de complir, hi ha d'haver unes compensacions, que ja sé que de vegades doncs, no són com haurien de ser, però al Vietnam això encara està molt més facilitat pel fet que oficialment la terra és de l'Estat i no del pagès que la treballa. Per tant, en concret, el que està passant ara al Vietnam és que en els pagesos els hi expropien la terra per 1 euro a l'hectàrea i aquesta terra es ven per 1.000 euros a l'hectàrea. Això és el diferencial, no és un exemple teòric, això és el que està passant realment. Però encara és pitjor, perquè això el que ho fan són funcionaris corruptes del govern del Vietnam, que ara mateix estan fent això. Però és que en aquests que els hi venen per 1.000 euros i que el funcionari corresponent s'embutxaca 1.000 euros quan el pagès n'ha rebut un, aquests, ho diríem, l'Estat justifica la venda perquè han dit que hi farien un complex hoteler, que hi farien alguna cosa que donaria llocs de treball. I que a més doncs, farien unes inversions, unes carreteres, per exemple, no? Perquè home, d'alguna manera ho han de justificar. Doncs bé, el que ens estem trobant és que en el Vietnam avui hi ha aquesta transacció, que en si ja és una burla, perquè deixa la dignitat d'aquell que ha treballat la terra fins ara per terra,
per un funcionari que simplement fa d'intermediari. Això és un primer pas, evidentment, que és eminentment criticable, però després ve el segon, que és aquesta companyia internacional, amb la força que té i la potència de tenir el respatllament o el suport d'aquesta Organització Mundial del Comerç, incompleix aquest contracte amb el govern del Vietnam. I què fa? Simplement s'espera per poder especular amb aquest tros de terra. Això és el que està passant avui. Per tant, aquests arrossars, que potser molts heu vist, no?, del Vietnam, que són tan bonics de veure, després els pagesos diuen que tu vés-los a treballar, perquè tant ideals no són, perquè amb aquella aigua hi ha doncs, un munt de problemes de salut, amb mosquits, etc. Per tant, tampoc cal idealitzar el treball de la terra, i vosaltres ho sabeu, especialment en aquelles circumstàncies. Però bonics de veure, certament que ho són, aquells arrossars. Doncs bé, ara hi ha unes terres ermes, que teòricament s'hi havia de construir, en alguns llocs s'hi han construït llocs exclusius de les millors cadenes d'hotels del món que no permeten l'accés a la platja dels locals, però en altres, molts llocs el que hi ha són armots, perquè estan especulant amb la terra i estan esperant, si ells l'han pagat a 1.000 l'hectàrea, doncs el que volen és poder-la vendre a 5 o a 10.000 l'hectàrea. Això és un exemple de com aquesta economia mundial que protegeix aquest tipus d'inversions està afectant, en aquest cas, doncs, la pagesia, no nostra, sinó doncs, la del Vietnam. Això seria. I un altre exemple que us vull dir, perquè de fet, un diria clar, però és que el Vietnam, això és el que té, no? Si un dels països més pobres, el Vietnam és un dels llocs que, dintre del capitalisme global, es coneix per fer els càlculs del que se'n diu el cost d'oportunitat. I el cost d'oportunitat és un concepte que ja fa temps doncs, que s'usa en economia, que és necessari per una multinacional avui, quan presenta el seu gerent a final d'any els números de la multinacional, no només ha de presentar evidentment uns beneficis superiors a les pèrdues, perquè si no el faran fora en aquest gerent, sinó que ha de presentar als accionistes de l'empresa el càlcul del cost d'oportunitat. I això què vol dir? Vol dir, jo tinc aquests números, que hem fet benefici, per exemple, tenim doncs, la nostra empresa a la Selva del Camp. Doncs hem entrat, hem tingut aquestes despeses i aquests beneficis. Per tant, en principi, cosa exitosa i acabem bé l'any, no? Perquè hem tingut més guanys que pèrdues. Amb això no n'hi ha prou avui en dia. El gerent ha de presentar als accionistes un segon panel de comptes que seria dir com ens hauria anat a la nostra empresa si en lloc de tenir la fàbrica a la Selva del Camp l'haguéssim portat al Vietnam. El Vietnam o alguns dels països que tenen menors taxes per la producció de les empreses perquè no els hi fan pagar la taxa ecològica i perquè sobretot els sous dels treballadors doncs són uns sous de misèria comparats amb els d'aquí. Això ho han de presentar perquè, evidentment, deslocalitzar l'empresa i importar-se-la al Vietnam té uns costos. Si és que els clients estan aquí, portar els productes altra vegada cap aquí i vendre'ls a Europa o vendre'ls aquí, això té uns costos, però pot ser que els costos calculats de tota aquesta operació continuïn sent inferiors als de mantenir l'empresa a la Selva del Camp. Per tant, si això és així, el cost d'oportunitat, si no l'has calculat bé, vol dir que la teva gestió d'aquella multinacional és censurable i a tu et faran fora igual. I si és que aquests costos indiquen que seria més rendible emportar-se a l'empresa, en total diríem menys preu per el teixit social que t'ha ajudat a aixecar aquesta empresa i que te l'ha ajudat a mantenir, doncs tu deslocalitzes aquesta empresa perquè hi ha aquests convenis internacionals que t'ho permeten, perquè també hi podria haver unes lleis internacionals de l'Organització Mundial del Comerç. Si no hagués estat creada per afavorir aquests interessos de privilegi, hi podria haver unes lleis que diguin sí, molt bé, vostè pot deslocalitzar, però miri, taxa número 1, número 2, número 3, impostos, vostè quan torni els productes aquí els tornarem a posar un impost, desincentivar-ho això, perquè és que si no, com vols tu mantenir una economia que no tingui aquesta capacitat d'incentivar tot el que és negatiu? Perquè evidentment per un país que s'adona que les empreses hi van perquè els seus treballadors són els que menys cobren, tindran incentiu en aquest país perquè cobrin més els treballadors? Si cobren més, les empreses marxen. I llavors hi ha un altre país, perquè lamentablement sempre n'hi ha algun que està pitjor, que llavors diu, veniu aquí, a Bangladesh. Ara nosaltres us ho donem per no res. I la gent patint les conseqüències, com ja sabeu, a Bangladesh, doncs aquests accidents que de tant en tant expliquen de condicions laborals que no tenen cap tipus d'assegurança. Això és com una cosa òbvia i que molts sabríeu, però això és, quan parlem de comerç global, hem de parlar d'això. Avui en dia hi ha unes organitzacions, i jo estic a favor qui siguin, és a dir, que jo estic a favor de la llibertat, però com que és la llibertat per tothom, això vol dir que hi ha d'haver organitzacions mundials, que hi ha d'haver estat, que hi ha d'haver lleis que el que facin és precisament protegir els més febles contra aquests abusos dels qui tenen més poder. I si no, diríem primer, prendre consciència d'aquesta necessitat de regulació,
En segon lloc, prendre consciència d'aquesta realitat, no necessitat de regulació, aquesta realitat de regulació màxima, no mínima, dintre del capitalisme, però parcial, cap a uns quants. Ja sabeu que quan neix el capitalisme hi ha una sèrie de possibilitats de fer negoci que no tenen barreres, però hi ha una sèrie de coses que volen fer els treballadors que tenen totes les barreres. El dret de manifestació existia al principi del capitalisme? Òbviament que no. I si es manifestaven, podia anar la policia a trets, no? Bueno, i ara què està passant? Perquè sembla, no?, que parlem d'abans. Jo llegia ara fa poc que els hi passen les armilles grogues, no? Bueno, aquí també, però a les armilles grogues, de fet, a França, jo no ho sabia, però a França poden disparar bombes lacrimògenes contra la gent, i que són bombes que exploten i que poden ferir, que poden arribar a matar. O sigui, avui en dia, a França, país d'aquí al costat i encara referent de democràcia o almenys des d'un punt de vista simbòlic, aquí la policia no només fa servir bales de goma, que aquí les tenim prohibides, encara que després ens les fan servir, però fa servir bales de goma oficialment. No tenen a França una llei que digui que no les poden fer servir. Una bala de goma pot buidar un ull i una bala de goma pot, diríem, matar una criatura, si és que vas a la manifestació i tens una criatura. Però a més fan servir aquestes bombes lacrimògenes que exploten, i que quan exploten poden fer també danys que poden arribar a ser mortals. Això és conegut, és denunciat, i a França segueixen fent-ho contra la seva població. Per tant, aquí, aquesta, diríem, i ara estan, igual que aquí, per altres motius, a França, arran d'aquestes armilles grogues, estan ara intentant passar al govern de Macron una sèrie de lleis que, evidentment, limitin severament i d'una forma que és contrària a totes les llibertats i els drets fonamentals, que limiti el dret de manifestació. I, per tant, detenen a la gent. A França, potser també ho sabeu, que hi ha una llei que t'ho permet que et detinguin preventivament. Això de la presó preventiva, aquí també es va aplicar, les lleis antiterroristes són això. Això què vol dir? Que tu dius, jo convoco una manifestació i a tu et detenen perquè aquella manifestació se suposa que atemptaria o faria violència. I dius, ja, però jo no he fet cap violència. Ja, però és que precisament aquesta és la nostra feina, et contesten, a prevenir que no hi hagi violència. Això de la presó preventiva ja va començar amb el Bush quan va atacar l'Iraq, i allò li va dir guerra preventiva. O sigui, el Saddam Hussein no havia atacat. Oh, però ja ho sabia, que sí, després va resultar que no tenia aquestes armes de destrucció massiva. Però això va ser un moment d'un abans i un després de llei internacional, i un abans i un després, ja hi va haver moltes manifestacions, però en definitiva això s'ha tolerat. Un abans i un després d'iniciar un atac contra un país sobirà en funció no de que aquest país t'hagi atacat a tu, legítima defensa, sinó en funció d'una cosa que se li va dir guerra preventiva. Doncs, junt amb la guerra preventiva, hi va haver una cosa que als Estats Units es diu Patriot Act, i que després l'Obama no ho va tirar enrere i continua vigent, que parla de la presó preventiva. I això aquí també s'aplica amb el nom de llei antiterrorista. Llavors, si a tu algú t'acusa de ser terrorista, a tu et poden detenir i et poden, diríem, retenir i empresonar de forma preventiva. Bueno, que parlo d'aquí de presos preventius, perquè en tenim uns quants que no estan pas acusats, vull dir que no estan pas condemnats. La presó preventiva, la guerra preventiva, un moment de retallada de llibertats lligat amb aquesta... El punt que estic fent ara és allunyar i, diríem, descartar per sempre que el capitalisme, el seu problema és que no vol regular. Aquest no és el seu problema. El problema del capitalisme és que utilitza un llenguatge fal·laç, bueno, molts problemes, però en concret utilitza un llenguatge fal·laç, apel·la a la llibertat, que és una cosa com si la pogués contraposar a la igualtat, i crea un debat fals entre llibertat i igualtat. Oh, però jo sóc més de la llibertat, jo sóc més de la igualtat. Doncs jo sóc de les dues coses, perquè jo no crec que la llibertat i la igualtat es puguin contraposar. Que la llibertat, entesa no com a privilegi, sinó aquest valor fonamental de les persones pel qual hi ha hagut tantes persones que han donat la vida, que es diu la llibertat, aquest no és contrari a la igualtat. Perquè la igualtat només mereix la pena de ser viscuda si es viu en llibertat, no en coacció. Aquesta idea que ve de la guerra, aquesta freda i dels dos blocs, que a si mateixos el bloc capitalista s'apropia a la llibertat i el bloc de l'anomenat socialisme real s'apropia a la igualtat. Doncs mira, ni hi havia llibertat ni n'hi ha hagut real en aquest bloc capitalista, ni tampoc, com sabem, amb els privilegis de la burocràcia en el bloc socialista. Perquè la llibertat i la igualtat es donen quan la gent s'autoorganitza i quan la gent té aquesta capacitat d'operar en funció dels interessos propis i
en el bé comú d'un lloc, com podeu ser el grup aquí vostre, de la xarxa Sud o qualsevol grup que s'autoorganitza, té tendència a treballar en aquestes dues línies conjuntes, de la llibertat i de la igualtat, i mai a permetre que se separin ni s'enfrontin. El capitalisme és, des de sempre, associat al poder de l'Estat i al poder repressor de l'Estat. I sense el poder repressor de l'Estat i sense les lleis repressores de l'Estat no hi hauria hagut capitalisme. Capitalisme, quan li ha convingut a fer proteccionisme, i s'ha anomenat això protegir l'empresa nacional, però no és una empresa nacional, és una empresa d'uns capitalistes privats. Encara avui en dia hi ha una cosa que es diuen les agències de crèdit a la inversió o a l'exportació. I les agències de crèdit a l'exportació és una figura que existeix avui en el nostre país i a tots els països, que vol dir que amb diners públics de tots, s'avalen el risc de les exportacions de certes empreses, de manera que si els hi va malament la jugada, el diner públic els hi cobreix les espatlles. Però això és diner de tothom. I això es fa perquè es considera que aquestes empreses són empreses d'interès nacional. Hi ha per qui ho considera, això. I per què un pagès d'aquí no és d'interès nacional? No, perquè vostè només fa quatre avellanes, no? Diu, i aquella empresa, els seus beneficis a qui van a parar? A l'empresa. Aleshores, com és que estem avalant el risc capitalista que corre aquesta empresa amb diners públics? I ho estem fent de manera que, també fa poc llegia un article que deia que aquesta cosa que ha creat tant escàndol, que és que hem donat diners públics als bancs per rescatar-los, això no és res comparat amb els diners que en aquests mateixos bancs els hi han donat les agències de crèdit a l'exportació, però d'això no ens n'hem assabentat. És a dir, que per això aquesta capacitat sempre d'aprofundir una mica més l'anàlisi sense descoratjar-se, perquè si no malament, no? Si un diu, mira, és tan horrorós que cada vegada que m'expliquen una cosa més jo ja no vull ni sentir-ho, perquè acabes pitjor, no entres aquí amb ganes de fer coses i te'n vas dient, tiro la tovallola perquè és impossible. No, res del que jo digui avui no us ho prengueu com per tirar cap tovallola, però sí que és veritat que com més ulls oberts tinguem, doncs amb més consciència podrem fer aquesta lluita. Això era una cosa, i també una última cosa que us volia dir era, bueno, d'això dels ulls oberts, deixeu-me fer una cita de l'Evangeli, de l'Evangeli de Mateu, que és el capítol 18 d'aquest text, doncs, que s'escriu en el segle I, i aquesta frase, que de fet hi ha una de les frases de Jesús, que és que els poderosos sempre han abusat dels qui doncs tenen menys poder, que això entre vosaltres no ha de ser així, però això sempre ha sigut així. Però llavors hi ha un exemple, que és un funcionari reial, que de fet diu l'Evangeli que li deu al rei 10.000 talents. I clar, com que surt aquesta paraula talents i després surt la paraula denari, un diu, bueno, no sé ni què és un talent ni què és un denari, però ara us ho traduiré en euros perquè veieu de què va això. Diu que aquest funcionari devia 10.000 talents i que li són perdonats. I ell, el funcionari, al sortir, que li acabin de perdonar el deute de 10.000 talents, es troba amb un company que li deu 100 denaris, diu l'Evangeli. I amb aquest l'escanya i el porta a la presó. Per què? Perquè li pagui el seu deute. Bueno, traduït en euros, això són, en aquest funcionari li acaben de perdonar 120 milions d'euros, que direu, home, on vas a parar? Hi ha una cosa que es diu hipèrbole semítica. Semítica, i es fa servir, i en la Bíblia i també tota la literatura jueva, fa servir la hipèrbole semítica, que diu que fa les coses amb una exageració. Per exemple, quan Jesús diu allò de què és més fàcil que un camell passi pel forat d'una agulla, i dius, home, s'ha passat, no? O sigui, un camell pel forat d'una agulla que no un ric entre els regnes del cel. Després resulta que al forat de l'agulla li deien amb una porta que hi ha a Jerusalem, però no passaven els camells. I hi ha qui diu doncs, que la metàfora no era tan exigent. En qualsevol cas, aquesta cosa, aquesta figura que es diu hipèrbole semítica existeix, i en aquest exemple de la paràbola diu Jesús que en aquest li han perdonat 120 milions d'euros i ell no perdona 200 euros. O sigui, traduït en euros, el talent són 60 milions de denaris, o sigui, la traducció és 120 milions d'euros i tu no perdones 200 euros. Ho poses així i sembla absurd, però és que això és el que està passant. Això, que diu aquesta paràbola del segle I,
literalment, no metafòricament, això són els números de què estem parlant. Ara us posaré un altre exemple perquè l'he llegit aquest dematí d'una amiga metgessa, sabeu que sóc metgessa, vaig fer la formació primer aquí i després l'especialitat MIR la vaig fer als Estats Units, a Medicina Interna. Una de les meves companyes metgesses té un laboratori de genètica en un dels millors hospitals, que és el Johns Hopkins de Baltimore. Doncs ella m'ha enviat avui, jo ho he llegit abans de venir, i la notícia és d'ahir, i m'ho ha enviat amb tristesa perquè diu, jo treballo aquí, jo dono tota la meva feina per aquest hospital, que se suposa que és un hospital dels més socials d'Estats Units, el de Johns Hopkins, que té un origen per ajudar la gent i que té encara programes de, allà em diuen charity, que és de beneficència social. Bé, doncs, ella m'ha enviat avui aquesta notícia que diu, l'hospital Johns Hopkins en els últims 10 anys ha perseguit legalment amb un exèrcit d'advocats més de 2.000 pacients, expacients seus, que li havien deixat a deure alguna quantitat, normalment de mitjana uns 1.000 dòlars. Aquest hospital té exempcions de taxes per part del govern dels Estats Units, perquè es considera un centre de beneficència. Aquest hospital té uns ingressos multimilionaris, és un dels més potents d'Estats Units. Doncs aquest mateix hospital, no una vegada, des de fa 10 anys de forma sistemàtica, envia el seu exèrcit d'advocats a perseguir pacients que deuen 1.000 euros en aquest hospital o 1.000 dòlars a l'hospital. De manera que alguns d'aquests pacients, i en concret aquesta notícia diu 137, han passat a la insolvència, a la mendicitat. Han hagut per culpa de la pressió aquesta legal que ha exercit aquest hospital, que es beneficia ell d'una exempció de taxes, per tant, amb aquest hospital li perdonen aquest deute de 120 milions i ell no perdona 200 euros quan algú necessita per arribar a fi de mes. No és una metàfora, no és una hipèrbola semítica del segle I, és una realitat. I davant d'aquesta realitat, com deia, sobretot no descoratjar-se, perquè llavors faríem, no?, la feina contrària, però sí anomenar-la pel seu nom i conèixer-la pel seu nom. Dintre d'això d'ulls oberts, encara vull citar ara un estudi de la Universitat de Georgetown, dels Estats Units, que em sembla important, perquè aquest estudi ens diu, us el diré així només, si algú després vol la referència li dono, però per explicar-lo en plan ràpid és, als Estats Units els pregunten, vostès els agradaria que en el seu país tothom guanyés igual, el mateix sou per tothom? I avui en dia la gent dels Estats Units diu no, a mi no m'agradaria. I jo potser també diria no, a una cosa impositiva d'aquest tipus, tothom guanyar igual. A la gent dels Estats Units els agradaria que hi hagués un ventall de possibilitats de millorar els ingressos en funció de l'esforç que hi poses. Que si tu treballes més i tens aquest interès, doncs puguis guanyar més, i si menys, doncs menys. Per indicar-ho amb una cosa gràfica que us he dit així fàcil, seria l'horitzontal, no la volem, voldríem doncs, que hi hagués un decalatge. Els hi pregunten, vostè quin creu, si així fent-ho gràficament, això és el que li agradaria que existís a nivell de discrepància de salaris, per exemple, aquí podríem parlar de l'economia del bé comú, sabeu que diu que el que guanya més d'una empresa guanyi 9 vegades més que el que guanya menys. Això és una de les propostes que fan des de l'economia del bé comú, això vol dir doncs, que la persona que treballa a l'empresa i té el sou més petit d'aquella empresa, el gerent o qui sigui que ha de cobrar més, doncs cobri 9 vegades més. I això hi ha algunes empreses, per exemple com la dels iogurts La Fageda, que jo sàpiga, no, que es regeixen per aquest tipus de diferencial o de barem. D'acord, això seria una possibilitat. Els hi pregunten als Estats Units, això és el que a vostès els agradaria, però què creuen vostès que està passant avui als Estats Units? I consistentment totes les persones que responen a l'enquesta diuen això. És a dir, que si nosaltres aquest barem ens semblaria bé, som conscients que avui en dia al nostre país la diferència és molt més gran que això i no la voldríem. Però ara ve la part interessant, que és la tercera part d'aquesta enquesta, que és quan ens diu això és el que voldríem, això és el que creiem que passa. I els investigadors de Georgetown diuen això és el que està passant. Però això és molt important, perquè us he fet així en gràfic, però és que és així. O sigui, per molt que tu diguis entre el que m'agradaria i el que està passant hi ha una gran diferència, la diferència no és res comparat no amb el que em penso que està passant, amb el que està passant. És a dir, que aquesta capacitat de ser conscient del que està passant ens la bloquegem, però també ens la bloquegem, perquè és que quasi que és una cosa que et pot deixar tan descoratjat que no sé, o te n'has d'anar a posar una bomba no sé on, o sembla que no puguis continuar amb la vida normal si realment vols
prendre consciència i tenir els ulls oberts del grau que passa això. Però per mi, evidentment, és fonamental que aquest grau que passa, 120 milions i 200 euros, i aquest escanya l'altre, i el porta a la presó amb ell, diu l'Evangeli, a tota la seva família, a la presó, perquè em pagui els 200 i acabes de sortir, i t'acaben de condonar aquests 120 milions. Les empreses bancàries, les grans empreses farmacèutiques, les grans multinacionals avui, estan operant amb aquest tipus de dinàmica, de rebre exempció, rebre crèdit públic, ja ho sabeu, no? De se socialitzen les pèrdues i es privatitzen els beneficis, es donen subvencions directes amb aquestes empreses a través d'exempcions d'impostos, però també a través de subvenció directa. També sabeu que la balança de comerç entre el nord i el sud és una balança que va de sud a nord. Per això no es diu normalment, no? Sembla com si el nord fos el qui fa menys ajudes de la que els hi correspondria. Això tornaria a ser una... Això no és un estudi, això us ho dic jo. Com aquest estudi que us he dit de Georgetown, diríem, vostè creu que la gent del nord, diríem, guanyen més diners o ajuden en el sud, haurien d'ajudar en el sud? La majoria de gent diria, sí, els països rics haurien d'ajudar en els pobres, i allò del 0,7%, no? Haurien d'ajudar. De lo que haurien d'ajudar a lo que ajuden, hi ha un decalatge, sí. Creiem que hi ha un decalatge, però doncs ara aquí ve la cosa. El decalatge real és que els països del sud ens estan ajudant a nosaltres. El trasbassament de diners, i com passa això, és a través d'aquestes agències que us he dit de crèdit a l'exportació, vol dir que quan tu tens una inversió en un país pobre, aquesta inversió està protegida. I aquesta inversió està protegida vol dir que si et va malament la inversió, aleshores aquest país ha de pagar-te a tu el que tu has perdut. No del que tu tenies, del que tu pensaves guanyar. Això és la protecció a la inversió. I això, de fet, algunes de les del deute de Grècia respecte d'Alemanya té a veure amb aquest mecanisme. Té a veure amb uns acords que s'havien signat amb un govern grec, en aquest cas corrupte, però que revertia sobre la població grega no els diners que havien invertit segons quins bancs o empreses alemanyes, sinó els que deixaven de guanyar i que pensaven haver guanyat amb aquella inversió. Això són les proteccions a la inversió i que és una de les clàusules principals i més abusives que tenia el Tractat de Lliure Comerç, el TTIP, i que aquesta, de moment, per sort s'ha pogut aturar. Per tant, aquesta situació d'injustícia global del govern, de la forma com està organitzat aquest comerç global, és, òbviament, no és, està escrit enlloc que hagi de ser així. Aquí hi ha una organització que des de l'any 94 de forma activa està avalant aquestes injustícies i les està blindant a nivell de tractats internacionals, que ja n'hi ha més de 5.000 designats a tot el món. Això podria canviar, evidentment, si canvia la voluntat política, però mentre hi hagi aquest marc legislatiu es fa molt difícil, i per això el títol d'aquesta festa d'avui, aquest comerç global està regulat de tal manera que l'impacte local es fa molt difícil de evitar-lo només a nivell local. Per què? Perquè hi ha unes lleis que el teu país les ha firmat, diu, oh, però jo no he signat res ja, però el seu país ho ha signat per vostè i ara vostè ha de complir això. D'això d'obrir els ulls, per això encara volia donar com un parell d'exemples més que em semblen doncs, especialment significatius i que també doncs, coneixereu en part. Ara fa el novembre va ser notícia que l'empresa Telecom, que és l'empresa com si fos la telefònica d'aquí, però la Telecom France, la de França, l'havien portat als tribunals. Un moment que em trauré la jaqueta. Com anem de temps? Anem bé? Ja, va. Bé, doncs, poso un parell més d'exemples i ja després obrirem debat. La France Telecom. La France Telecom va ser portada, va ser notícia perquè l'havien portat als tribunals de França arran d'una onada de suïcidis de treballadors de la telefònica francesa. I dius, i per què aquesta onada de suïcidis? Això havia començat a partir del 2004. Aquesta empresa, gran empresa francesa, va ser privatitzada. I a partir que va ser privatitzada el 2004, va canviar la política d'empresa i el tracte amb els treballadors. I llavors va passar a fer una cosa que s'està estenent, o ja està extesa, en moltes empreses, malauradament també algunes de públiques, que és
incentivar en els treballadors la consciència d'autonomia personal, en el sentit de que tu no ets un assalariat, no ets un treballador que està aquí cobrant un sou, que ets el que ets, però això no, tu has de pensar així. Tu, en realitat, has de pensar que tu ets un empresari. Tu has de pensar que tu tens el teu àmbit de responsabilitat i que l'empresa espera de tu, no que compleixis les ordres que se't donen, que és evidentment el que espera l'empresa de tu, perquè si no ja veuràs com t'ho penalitzen. Però això no t'ho diuen, sinó que el que et diuen és que aquí, aquesta empresa, el que ens agrada és que tots som socis i tots som, no, com formem un equip. Aquí som un equip i aquest equip vol dir que tu has de participar d'aquest equip amb la teva iniciativa i que valorem molt la teva iniciativa. No sé si us sona aquest tipus de llenguatge, però això és el que abans era impensable. En una empresa hi havia un que mana i diu: tu aquí ets un manat i jo et dic el que has de fer. I així es feia i així era. Però i això, que pot ser denigrant per la persona, però almenys era clar, perquè era, es deia el que era. Però és que ara no es diu això. Ara, per exemple, hi ha un llibre que us el recomano, però que està en anglès, que jo sàpiga no s'ha traduït, i va sortir al març, ara fa un any, o sigui, al març del 2018, que es titula Hired, això és llogat o empleat, i el subtítol en anglès és Six Months Undercover in Low Wage Britain. Això vol dir 6 mesos camuflat al Regne Unit de sous baixos, no? 6 mesos de camuflat en el Regne Unit dels sous més baixos. Això és un periodista que es diu James Bloodworth, que va estar realment, com diu, 6 mesos treballant en les feines més, diríem, mal pagades del Regne Unit i prenent apunts per després poder-ho explicar. Ja, però quines són aquestes feines més mal pagades? La primera, Amazon. Amazon. De fet, no necessàriament mal pagada, perquè a més, bueno, tot el que ell explica, de que no arriba després que es cobra cada setmana, que no arriba aquest sou, que això significa que la gent viu amb una precarietat que és extrema, però sobretot el tracte que reben els d'Amazon, que tu, jo des que vaig llegir aquest llibre ja m'he comprat res més a Amazon. Perquè per mi era molt còmode, sobretot els llibres, no? Clic, i apa, i t'arriba i ja està. I jo pensava, no sé, això deu estar tot robot. Jo què sé què pensaves, que no ho pensava, però de robotitzant, res. Tu cliques allà i llavors hi ha un paio que comença a córrer per un magatzem de quilòmetres, que corre amb una cosa enganxada aquí per veure quants quilòmetres fa i a quina velocitat, que té una altra cosa a l'orella, que si no corre prou li diuen que va una mica, va 5 minuts enrere, i s'ha de posar a córrer, que si va al lavabo i descompten el temps que necessita per baixar al lavabo, que quan entra a treballar a l'empresa hi ha uns arcs que són com els de l'aeroport, perquè no pugui entrar ni sortir res i que ha de deixar tot amb una taquilla de fora, o sigui, unes condicions que tenen un sistema de punts que és pitjor que els punts del cotxe d'aquí, que si fas tard a l'empresa et treuen un punt i això vol dir que et treuen sou, però tu vas a l'empresa amb un autobús de l'empresa i si l'autobús de l'empresa fa tard et treuen punts igualment. O sigui, bàsicament el que descriu, això és real d'ara i de fa 4 dies, el que descriu Bloodworth és un sistema orientat o destinat a trencar-te humanament. És així, o sigui, ja ho dic tal qual la deducció és, però això és terrible. O sigui, un sistema destinat a fer-te malbé com a persona, a fer-te malbé el que per una persona, doncs, que ha treballat tota la vida en una empresa, diràs, vale, l'empresa és del jefe, però jo tinc com una lleialtat a l'empresa, o tinc, home, la feina que faig, alguna cosa m'hi ha de lligar, que sigui una mica més enllà de simplement tenir un sou més o menys misèrrim a final de mes o final de setmana. Aquesta part humana, que no ens podem separar i fer un objecte i fer un instrument i deixar tot l'esperit i tot el desig d'estimar i de tenir sentit a la vida, a on ho vols deixar? Això, la taquilla de fora, abans de passar per l'arc aquest de l'entrada. Tanques a la taquilla i entres a dintre com si fossis una peça com el Chaplin, no? En els temps moderns. Ets un cargolet més allà, es torna boig el Chaplin, no? Amb aquella genialitat seva que té de dir-ho. És que això és fonamental. Si alguna cosa, Karl Marx va parlar de l'alienació de les persones, no era tant que després s'ha convertit en aquesta propietat dels mitjans de producció. Això també és important, però el més important és que tu com a persona, a tu no et trenquin, no et separin la teva capacitat de treball de la teva capacitat de prendre decisions. O sigui, que tu et poden dir, vostè ha de fer aquesta feina, vale, però llavors que et deixin un marge perquè tu la facis a la teva manera, perquè això és fonamental, però això és la dignitat de la persona. Això és el que les persones som i això és la llibertat de la persona, en definitiva, que tu puguis treballar de la manera com a tu et sembla. I després, si tu això ho has fet per un altre que et diu, mira, no m'ha agradat, bueno, doncs ja t'ho canvio, com un artesà, o qualsevol, un artista també ho ha de fer així, no?
però que tu et trenquin aquesta part, que és la part que humanament et fa realitzar, això és el pitjor. I això és el que de política d'empresa, a les empreses o en els departaments de màrqueting, s'ensenya a fer-ho. Per què? Perquè avui en dia, malauradament, no hi ha una manca, bueno, malauradament, no hi ha una manca de mà d'obra. I la gent interessa que marxin de les empreses per després agafar altra gent que poden ser interins, i això és una manera, una política d'empresa que es fa servir. Doncs a France Telecom el que els feien era això, era donar missatges impossibles de complir. I en aquest de James Bloodworth d'Amazon és això, perquè si tu et diuen et traurem punts, has d'anar a l'empresa amb un autocar de l'empresa, i quan l'autocar de l'empresa fa tard i tu estaves allà 10 minuts abans esperant-te, et treuen punts, a tu què et passa com a persona? Aquest James Bloodworth diu que ell, en els magatzems d'Amazon, al cap d'una setmana de ser maltractat d'aquesta manera, el que feia era escopir a sobre dels llocs, que diu que jo això no ho havia fet mai. No? Com dius, i ara com et comportes? Bueno, però és que la persona es trenca per dins. O donar patades als lloms dels llibres, o fer, que evidentment hi ha càmeres, i després et poden dir, mira què ha fet vostè, t'estàs denigrant com a persona. Això ja la Simone Weil, aquesta filòsofa, quan parlava de les condicions de la fàbrica, quan va fer la seva experiència de fàbrica, això és una filòsofa que mor en la Segona Guerra Mundial, Simone Weil, i que deia, diu, aquí no hi ha cap dirigent dels grans, diríem, moviments dels treballadors, ni Lenin ni Stalin, que han posat mai el peu en una fàbrica, que saben què és estar en el dia a dia. Ell ho va fer i es va trencar com a persona. I deia, jo quan arribo a la nit és que no sóc capaç de pensar. Per què? Perquè he estat tot un dia, en aquest cas eren 16 hores, treballant en un context on la meva capacitat de sentir i la meva capacitat de pensar no importen. No només no importen, sinó que positivament han de ser anul·lades, perquè si no, no puc fer la feina, en el seu cas era en una cadena de producció. Doncs avui, no només en els obrers de la cadena de producció, sinó en els que se suposa que són directius o que tenen llocs mitjans i tenen responsabilitat, s'estan aplicant uns criteris que són semblants com el del proletariat més lumpen o més baix dels inicis del capitalisme, que és el contrari de tenir-te en compte com a persona. I trencar aquella persona vol dir que hi ha hagut, i això és real, una onada de suïcidis a France Telecom, que ha portat France Telecom als tribunals perquè s'ha pogut demostrar que això ha estat una política d'empresa. De dir-li a la persona, en reunió rere reunió, tu tens el teu àmbit de responsabilitat, confiem en tu, l'empresa confia en tu, ara no ens fallis. I després no posar les condicions perquè aquesta persona ho pugui fer. No sé, m'estic explicant amb això? Això és terrible. I això és un drama, i això està passant, i està passant doncs, d'una forma, com us dic, sistemàtica. I la última cosa que volia posar d'exemple és també un article que us recomano del mes de febrer de Le Monde Diplomatique, que parla sobre el tema del reciclatge de les ampolles de plàstic, però per això us deia abans que hi ha coses que ens posem a lluitar per elles en positiu i resulta que encara s'ha de fer un pas enrere i dir, ja, però això d'on ve? Aquí, aquest article, de forma breu, el que explica és com ha estat que es canviés el dels envasos reciclables, o sigui, dels envasos de vidre, que tu els tornes i que et paguen els 5 centaus o 5, el que sigui, com es diu, 5 cèntims, i tu tornes a l'envàs. Aquest envàs és, diríem, reciclable d'una manera molt diferent al plàstic, perquè aquest envàs es neteja i es torna a omplir. I això era com funcionava fins als anys 50. Això era així, era com anaven la llet i les begudes i totes les begudes gasoses i els refrescos. Això va ser conscient, fet per les empreses liderades per la Pepsi-Cola i després ve la Coca-Cola, a dir, és que clar, nosaltres aquests costos que l'empresa havia de fer i distribuir la recollida dels envasos, no? I la neteja dels envasos i tornar a omplir els envasos, doncs ens estalviem aquests costos fent aquests envasos de plàstic o de llauna. Quan van començar hi va haver una sèrie de respostes ciutadanes, als Estats Units sobretot, que deien això és una porqueria, perquè hi ha uns anuncis que és molt interessant, com en l'anunci es veia dos pescadors que estaven pescant, bevent-se la cervesa i pum, tiraven la llauna al llac directament. Però això era l'anunci, perquè deien estupendo, per això te l'has de comprar la llauna, perquè mira què podràs fer. Mentre no, i ara ja ens escandalitzem, però així era l'anunci, perquè era com s'intentava vendre que la gent li agradés les coses de plàstic, perquè no les havien de tornar, les podien llançar directament al llac mentre es pescaven. Va, això era en els anys 70 encara hi havia aquests anuncis, o 60 hi havia aquests anuncis. Després comença la consciència ecològica i llavors què passa? Passa que la responsabilitat, i aquest és el punt, la responsabilitat, que és responsabilitat d'empresa, que és una responsabilitat
organitzada, que és una política d'empresa que està orientada a fer més beneficis, ara resulta que ja ens n'hem oblidat d'això i la responsabilitat de qui és? Nostra. O és que tu no recicles? 3, 4, 5 contenidors i vinga plàstic, i com més contenidors hi ha, més plàstic hi ha, perquè és que no anem a l'origen de la cosa. L'origen de la cosa no és que faltin 5 contenidors per reciclar, la cosa és per què hem d'embolicar cada pom amb un plàstic. Jo quan vaig anar als Estats Units em vaig quedar escandalitzada, l'any 92 aquí no ho feien, però és que ara ho fem aquí. Jo vaig entrar en un supermercat l'any 92 i vaig veure una poma amb una plata de Purexpan i un plàstic a sobre i un cartronet a sota, i vaig pensar, estan bojos, als Estats Units estan bojos. Si cada poma li fan això, doncs que no s'ha de pensar gaire, no? Les muntanyes de material a reciclar. Doncs no, resulta que ara l'èmfasi ecològic de certes campanyes, i potser que l'hem internalitzat i per això us ho volia dir, és individual. És que si cada persona fos responsable, el món aniria millor. Doncs miri, no, no és això. És que cada persona sigui responsable em sembla estupendo, però el problema no és aquest. El problema, les persones som raonablement en general responsables. El problema és que estem permetent des de fa masses anys que hi hagi unes regulacions globals, i per això em sembla molt bé el tema d'avui, que aquestes regulacions globals són de privilegi, i aquestes regulacions globals desincentiven les iniciatives més ben orientades i incentiven les iniciatives més criminals, i fan que el decalatge de l'Evangeli de 120 milions versus 200 euros, 120 milions d'euros versus 200 euros, no sigui una hipèrbole semítica, sinó que sigui una realitat a nivell mundial i una realitat a nivell de Catalunya també. I per últim, i amb això acabo, l'última part que us he dit, la flor viva, no? I això torna a ser una cita de Karl Marx, d'un article que ell va escriure quan tenia 22 anys, que es diu La crítica a la filosofia del dret de Hegel, i aquesta és l'article famós on el jove Karl Marx parla de l'opi del poble, no? La religió com l'opi del poble. I en aquest article el que està fent Marx és dir, és que aquí la religió està actuant com que dissimula les cadenes, no? I llavors et diu que, bueno, doncs que les cadenes poden ser una manera de tu tenir mèrits a nivell personal, de tu t'has de... no miris la cadena, sinó que mira aquesta realitat que Déu t'estima com una flor imaginària, és a dir, les cadenes nues serien brutals d'aguantar, no es poden aguantar, posem-hi unes floretes imaginàries, no? Cobrim-les amb unes floretes, adulcorem la realitat, opi del poble, adormim la consciència, i llavors, bueno, almenys la gent està consolada, no? Perquè si no, la gent patiria massa si veiés tot aquest esclavatge i totes aquestes cadenes. Evidentment, la proposta de Marx és arrenca totes aquestes flors imaginàries per poder veure les cadenes, no per quedar-te en plan estoic mirant-te les cadenes, sinó que ja sabeu que Marx, la seva intenció era, o la seva proposta i la seva esperança era que es podien trencar les cadenes. Per tant, primer treu les flors imaginàries, perquè si no, no te n'adonaràs de com de brutal són les cadenes, i algunes de les coses que jo ara he compartit era per encara augmentar, si puc, la consciència de com de brutal són les cadenes. Treu les flors imaginàries, mira't com de brutal són les cadenes, i llavors creu-te que sota, i això és el llenguatge de Marx, creu-te que sota d'aquestes cadenes, si tu ets capaç de trencar-les, hi ha la flor viva. Marx no vol trencar les cadenes, sinó és per poder collir la flor viva. I aquesta és la cosa que a mi em sembla més important, que és nosaltres, els que estem aquí avui, ens ho creiem que existeix aquesta flor viva, que cadascú li pot donar el nom que li sembli. Però quina és? Aquesta és la pregunta que us voldria fer. Quina és, o que proposo que ens fem cadascú, quina és per mi la flor viva? Jo m'ho crec que hi ha una flor viva darrere d'aquestes cadenes, perquè l'alienació té a veure amb aquesta, amb dues coses. Una és imaginar-te que les flors estan aquí i són flors imaginàries, i aquestes no són, i aquestes estan cobrint les cadenes, i aquestes més val que les cremis totes, d'acord? Però una altra manera d'estar alienat és pensar-se que de flor viva no n'hi ha. I això és potser el que caracteritza el nostre moment, que és molta gent diu, no, la religió o altres consolacions, no, això ja ho tenim superat, vale, però quina és la teva flor viva? Perquè si no tens flor viva, aquestes cadenes no tindràs la força per trencar-les. Doncs jo crec que aquí la festa que esteu fent avui i aquestes iniciatives són, almenys per a mi, cada vegada que m'hi apropo, són com un exemple de que hi ha persones que aquesta idea de que es pot viure d'una altra manera, de que no només això existeix en no sé quin paradís ultraterrenal, sinó que ja ara es pot viure d'una altra manera, que es pot confiar en les persones d'una altra manera, que es pot organitzar l'espai col·lectiu d'una altra manera, doncs festes com la d'avui, a mi, com us deia, m'ajuden a veure que doncs, almenys en sou uns quants que us ho creieu, i per tant, moltes gràcies.
no cal dir que moltes gràcies per fer-nos agafar consciència, que no deixa de ser una necessitat comuna i sempre mancant en molts nivells de la nostra societat, i aquesta festa té la voluntat de crear aquesta consciència. No sé si hi ha alguna pregunta concreta, però a mi m'agradaria fer una reflexió sobre tot el que és el moviment associat al capitalisme, aquesta referència de dominació que té el capital, sobretot, com ha jugat també un paper important en la relació amb els símbols, i com un símbol, com és la religió cristiana, que té un símbol com seria Jesucrist, que qualsevol que el veigués en el nostre entorn pensaríem que és un anarquista, que és un sindicalista, que és un... se l'han empoderat com un símbol propi d'una classe dirigent. És a dir, com utilitzen aquesta simbologia, tota simbologia, per fer en si mateix una capacitat de domini, no? Diguéssim, donada la teva condició de germana, suposo que en aquest cas ets una desobedient en molts sentits, perquè no sempre el reflex que es dona des de la religió és de desobediència, de confrontació, i jo crec que ets un exemple en aquest sentit, i t'agraeixo la teva presència, diguéssim que és part de l'admiració que puc tindre per el teu discurs, ve donat pel símbol que lluites trencant, no? Que aquest simbologia que estàs trencant. Digue'm si tindries alguna opinió al respecte. Jo crec que la connivència amb els grans poders econòmics és, per mi, ja sé que ara l'Església Catòlica té l'escàndol de les abusos sexuals, i evidentment que em sembla que es mereix tota la condemna, però encara hi ha un escàndol, i no s'han de comparar, no? Però l'escàndol de la connivència amb el poder econòmic a mi em sembla que és el que té uns efectes més devastadors, perquè és que és una cosa que ha permeat, no? Hi ha una, dintre de l'Església Catòlica hi ha, com sabeu molts, aquest corrent de teologia de l'alliberament, i sempre hi ha estat, amb altres noms. Per tant, des del segle IV, on Sant Basili, un dels diríem primers teòlegs i bisbe, ens deia aquesta cosa que quan tu li dones en el pobre, o quan el pobre, diríem, sí, quan li dones en el pobre no li estàs donant, que el que estàs fent és donant-li el que és seu ja. És a dir, que la propietat, en cristià, i amb el judaïsme igualment, amb la Bíblia, la propietat de la terra és una propietat que és de Déu, i entenem per Déu aquest que és pare, mare de tots. És a dir, que la propietat no és una cosa que ningú es pugui apropiar, perquè la terra no l'has fet a tu. I la riquesa no l'has fet a tu, tu estàs treballant-ho, d'acord? Però tu has de treballar per les teves necessitats, i aquesta austeritat i aquest límit posat en el que en diem l'acumulació de propietat, de guanys i de capital és bàsic. L'Església oficialment va prohibir la usura, encara està prohibit això. Des del punt de vista de la manera de pensar que lliga amb l'Evangeli, la usura, és a dir, que tu tens uns diners i perquè jo no els faig servir te'ls puc deixar tu, però després tu me n'has de tornar més. Per què? Si jo no els faig servir te'ls deixo tu i tu després me'ls tornes. Si no me'ls tornes potser podem posar algunes condicions, però si tu me'ls tornes el dia que hem pactat i jo no els necessitava perquè... No, però has de convenir, ja sabem, no? Les justificacions de la usura, però això estava prohibit i de fet oficialment encara ho està. Tot i que, saps, això no ha tingut conseqüències. Per tant, jo crec que sempre hi ha hagut aquest corrent, i que jo diria, per la meva experiència, en el que són les comunitats cristianes, no només catòliques, sinó en general, aquesta és una consciència que està més extesa que no l'altra. El que passa que en les jerarquies eclesiàstiques doncs ha sigut molts anys al contrari. I això jo crec que els que estem a l'Església ho hem de condemnar i hem de treballar perquè això canviï. Sí, sí. És això, que aquí a Espanya és encara un escàndol pel concordat amb Franco, no? Que hi ha hagut aquest concordat que fa que hi hagi edificis de propietat i titularitat eclesial que estan destinats a usos que guanyen diners, a usos comercials, i en canvi no paguen la taxa que haurien de pagar. Bueno, doncs això és un petit exemple, o no tan petit, d'aquests privilegis de què parlava, sí, clarament. I per l'altra banda, Jesús, no? Com dèiem, doncs no s'ha de forçar gens el que és la trajectòria de Jesús per poder fer-la propera a les persones que lluiten en contra de la injustícia, perquè de fet ell va plantar cara en el poder religiós, va plantar cara en el poder econòmic i va plantar cara en el poder polític, i així li va anar, no? De fet, és el clar exemple del que és la referència de la desobediència.
És a dir, part d'aquesta festa el que vol incentivar és que desobeir, desobeir no és algú al qual ens hem d'allunyar. Desobeir és un principi que hem d'empoderar-nos perquè nosaltres som part activa d'aquesta acció de viure en un entorn, en una societat i en una voluntat concreta que és defensar el que és comú. Anomenar això només un exemple que per mi és molt impactant, n'hi ha dos, però el més impactant és el dels negres nord-americans que són arrencats de la seva terra, de l'Àfrica, portats durant tota l'època de l'esclavitud als Estats Units per fer d'esclaus. Venien de cultures en les quals tenien la seva religió i moltes religions animistes i moltes déus i referències religioses que no sabien res del cristianisme. Són portats als Estats Units. Als Estats Units els diuen els colons blancs que els han esclavitzat que de Déu n'hi ha un i que es diu Jesús i els hi prediquen aquest Déu i que justifica l'esclavatge. Quan aprenen a llegir i escriure, agafen aquest text que es diu la Bíblia i aquests evangelis que fan la cita d'una paràbola, se'ls llegeixen i diuen, ah no, això no és així. D'on surt això? Això és extraordinari, haurien d'haver dit, no m'importa ni aquest Déu ni aquesta Bíblia ni res, jo torno. Però agafen aquell mateix text que els hi han imposat per justificar el seu esclavatge, se'l llegeixen i diuen, ui, aquí diu que Déu va alliberar els esclaus d'Egipte, i que estava amb aquests esclaus i en contra dels altres. Llavors fan tot això dels gòspels i dels espirituals negres, d'on treuen una força espiritual, per això jo he acabat amb el de la flor viva, perquè aquesta força espiritual, d'aquesta tradició, de la tradició que cadascú la tingui, però aquesta força és fonamental per mi, per les lluites, perquè no són lluites petites això, això són lluites que impliquen la persona sencera, llavors cadascú ha de veure aquesta inspiració profunda d'on li ve. Jo crec que hi ha interessos, com deia ara Alfons, que aquestes fonts d'inspiració ho poden ser de forma tan potent com per alliberar tot un poble que ha estat esclavitzat, que aquestes forces siguin edulcorades, siguin presentades de manera que perdin la seva capacitat d'inspiració i més aviat se les associï doncs, a tot el que es vol rebutjar, perquè llavors es queda, saps, les cadenes cada vegada més nues i nues sense l'esperança de la flor viva, jo no sé si hi ha la força per trencar. Bé, no disposem de més temps, només agrair la teva... És que em sap greu, algú té alguna pregunta molt concreta per fer-li? Sí? Si vols acostar-te. Bueno, primer volia fer un petit incís. Thomas de Chamberlain ja a l'edat mitjana ja va fer una crítica sobre la usura i se referia a l'ús del temps i diria que, clar, és a dir, ningú es pot apropiar del temps d'algú altre perquè el temps pertany a Déu, no? Clar, és a dir, quan una persona està intentant pagar potser una hipoteca o en realitat el que està fent és gastar la seva vida, el seu temps, diguéssim, per a pagar la usura. Bueno, jo també vull fer una pregunta. A part del sistema capitalista, que tenim el sistema comunista real, jo penso que potser és més que, diguéssim, que atacar el que és el sistema capitalista, potser tenim que anar cap al pensament racional. Hi ha un teòric que es diu Weber Schomburg, que ell és de la hipòtesi que el sistema capitalista va començar l'any 1202, no ho sé jo directament per la seva lectura, sí a través d'un altre teòric, que és Lewis Mumford, però diu que, clar, és a dir, en la publicació del llibre Liber Abaci, que és un llibre de... O sigui, és un tractat d'àlgebra, en el qual, diguéssim, el que es fa és adoptar el que és l'àlgebra, s'ha passat de la romana a l'aràbica, és el que ha permès el desenvolupament tant del capitalisme com de totes les corrents que estan basades en el pensament racional. No sé què és el que penses tu. Ara això seran dues horetes. Perquè, home, clar, això és tot un altre àmbit, no? Però només diria una cosa breu, que és que quan es separa la raó de l'emoció, això ja sabeu que és un gran tema, no? Aquest dualisme de la modernitat, separar com si poguéssim en la persona fer aquest tipus de dicotomies. Si fem això, el que estem fent és trencant aquest potencial de la persona d'integrar-se i per tant d'integrar també l'entorn. Aquesta raó sense emoció ja està criticada a la seva època, normalment per dones filòsofes. Descartes parla d'aquesta separació, de la res cogitans i la res extensa. Hi ha una dona, que és la filòsofa Elisabet de Turíngia, que li fa la crítica a la seva època. O sigui, això no és una crítica del segle XX només, ja és des del seu moment.
I sempre que hi ha hagut aquests espais que jo deia on la persona humana és reconeguda com a tal amb la seva integritat, hi ha hagut una superació, de les, no de la raó, o de la, sinó del racionalisme. I el racionalisme, el, jo, la cosa racional m'agrada, ara racionalista no m'agrada. I racionalista quan és? És quan s'eliminen els aspectes de la vida, per exemple, que passen per allò que no es pot concebre en paraules, però això és de vegades el que més ens agrada de viure, l'amor, per exemple. Tu com pots tractar de manera racionalista una relació amorosa? Tu no pots, perquè en una relació amorosa tu se't desmunten les coses, no? Però, home, és quan potser més bé tu passes o més viu et sents. Per tant, la raó per mi és molt important, la racionalitat és molt important, però estic d'acord que el racionalisme, i que avui hi ha persones que diuen, l'enamorament, ah, ja t'ho explicaré, és que et pugen uns determinats neurotransmissors al teu cervell i llavors tu tens una sèrie d'emocions, i quan et baixen els neurotransmissors en tens unes altres. O sigui, aquest supradeterminisme de la persona no és una cosa allunyada, és una cosa que hi ha filòsofs avui que la defensen, i la defensen en base als estudis de neurobiologia que es diuen les ressonàncies nuclears magnètiques afuncionals, que vol dir, tu li pots posar al davant a una persona una imatge o un conjunt d'imatges i dir-li a la persona quina imatge li agrada més. Doncs bé, abans que la persona ho sàpiga, si tu tens el seu cervell connectat amb una ressonància nuclear magnètica funcional, tu, que ets l'investigadora, ho saps abans que la persona ho sàpiga. M'explico amb això i ho saps perquè se li activa una part del cervell que té a veure amb el sistema límbic i les emocions, i dius, quan ha mirat aquesta se li ha activat això, per tant, triarà aquesta, i no falla. D'això, alguns dedueixen que la persona no és lliure, sinó que som només acció-reacció, i és una il·lusió la llibertat. Jo no crec que la llibertat sigui una il·lusió, sinó que el que som és un ésser integrat. Per tant, que el nostre sistema límbic s'activi i un investigador ho pugui veure, no vol dir que ja no ha intervingut la llibertat, vol dir que hi ha uns tempos que lliguen lo biològic amb lo conscient, però no vol dir que la llibertat sigui només amb lo conscient, sinó que vol dir que tu com a persona estàs vibrant i responent en funció d'una sèrie de característiques en les quals aquest àmbit que en diem l'esperit o la llibertat hi està present. Però això és un supertema que, si voleu, un altre dia doncs podem tractar. Moltes gràcies, senyora, ha sigut un plaer. I esperem tenir una altra ocasió per recordar-nos.